És un tòpic, però és veritat, i ho dic ai sense embut. Cal gaudir-ne de la vida cada hora i cada minut. Cal gaudir-ne de la vida cada hora i cada minut. Jo ho intento fer així i per tots ara he sabut. Cada cop que obro la porta per entrar a l'institut. Cada cop que obro la porta per entrar a l'institut. Allà hi passo molts moments i passo moltes estones guiant els adolescents a ser-ne millor persones.